La població de Bellús ha acollit com a acte previ a les festes que comencen aquest cap de setmana una concentració de 600, a la que acudiren més d'una vintena de cotxes. Els hi havia de tot tipus, restaurats dins del seu estil original, alguns en colors vistosos, inclús van veure tunejats. Entre els 600 pogueren veure algun infiltrat, com ara dos Seat 127, un 2 cavalls, un Mercedes 190 de fa 50 anys, un Ford Taurus i un Seat 850 Sport descapotable. La jornada es va encetar en un esmorzar, després del qual l'alcaldessa del municipi ens comentava el motiu de la concentració i les activitats que anaven a fer. La setmana prèvia a les festes patronals hem organitzat la setmana cultural i ahir vam començar, hem programat distints actes. Entre ells, una concentració que ha organitzat el Club Sisès de la Comunitat Valenciana, però és un acte més dins de tots els que anem a celebrar en la Setmana Cultural. Han almorzat, ara anem a fer una visita a la presa de Bellús, una visita guiada. Després de la visita hem organitzat una gincana en la qual donarem premis al primer i segon classificats i un premi també al millor o al cotxe més original. També ens va mencionar els actes previs a les festes i va aprofitar per convidar a tota la comarca als actes. Hem organitzat també una gincana per a xiquets que s'organitza el dijous. Hem fet també distints premis de dibuix, el campionat de frontó, que està a un nivell molt alt. La final és el dijous de vespre a nit en el poliesportiu i aprofito per a convidar-vos a tots per a que vingueu a veure la final que se celebra el dijous. Aprofito també per a convidar a tota la gent de la comarca que vingui a visitar-nos durant aquests dies de festes que se celebraran 16, 17 i 18 i 19 de setembre. Gràcies. Després de l'esmorzar es ficaren en marxa el motor, per tal de fer un recorregut pels carrers del poble abans de que la caravana enfilara camí cap a l'embassament on es va realitzar una visita a la presa. Una vegada allí van fer una visita guiada a les instal·lacions de la presa, a més de gaudir del paisatge que des d'allí podien veure. Un dels membres del club ens deia lo bé organitzat que estava i lo contents que estaven en el tracte rebut. Esta concentració, com és habitual, tots els mesos o quasi tots els mesos se fan concentracions en diferents pobles de la nostra comunitat o més lluny i estem tots molt contents de veure com ho organitzen. Està molt bé, tant el president com de més i els secretaris i tot, i els socios, molt agraïts, molt ben organitzat. Un poble molt atractiu, molt sociable, molt bona solidaritat, el restaurant ens ha servit perfectament i el pantano, què dir, o la presa. En fi, visitarem tot el que ens presenten i molt contents. Sí. En tornar al poble es va realitzar una gincana després de la qual es varen entregar uns premis als més originals i al guanyador de la gincana. En definitiva, va ser un gran dia per als melancòlics i els amants del motor que van fer de teló per a les festes.